L'Audiència Nacional ha arxivat la causa de les revelacions de la princesa Corina a l'excomissari Villarejo sobre presumptes activitats il·lícites del rei Joan Carles. El jutge Diego de Egea ha pres aquesta decisió, seguint el criteri de la Fiscalia, perquè no veu indicis de delicte. El jutge assenyala que les acusacions es basen només en les declaracions de Corina i diu que podrien haver estat motivades per la ruptura de l'amistat entre els dos. El magistrat assenyala que no s'ha trobat cap documentació ni cap dada afegida que justifiqui aquestes manifestacions. Ha sido en realidad